Primera epístola de l'apòstol Pau als Tessalonicencs. Primera de Tessalonicencs, capítol 1. Pau i Silvà i Timoteu a l'església dels Tessalonicencs en Déu Pare i en el Senyor Jesucrist. Gràcia a vosaltres i pau de part de Déu, Pare nostre, i del Senyor Jesucrist. Donem sempre gràcies a Déu per tots vosaltres, fent memòria de vosaltres en les nostres pregàries, recordant incessantment la vostra obra de fe i l'esforç del vostre amor i la perseverança de la vostra esperança en el nostre Senyor Jesucrist davant del nostre Déu i Pare, coneixent, germans estimats de Déu, la vostra elecció, perquè el nostre Evangeli no arribà a vosaltres solament en paraula, sinó també en poder i amb l'Esperit Sant i en plena convicció, com ja sabeu de quina manera ens vam comportar entre vosaltres per al vostre benefici. I vosaltres heu esdevingut imitadors nostres i del Senyor, havent rebut la paraula enmig de molta tribulació amb goig de l'Esperit Sant, talment que vosaltres heu esdevingut uns models per a tots els creients a Macedònia i a Acaia, perquè des de vosaltres ha ressonat la paraula del Senyor, no sols a Macedònia i a Acaia, sinó que fins per tot arreu s'ha escampat la vostra fe en Déu, de manera que ja no tenim necessitat de dir res, perquè ells mateixos expliquen de vosaltres com va ser la nostra entrada a vosaltres i com us vau convertir dels ídols a Déu, per servir al Déu viu i veritable, i esperar dels cels el seu Fill, que ell ressuscità d'entre els morts, Jesús, que ens allibera de la ira que ha de venir. Primera de Tessalonicencs, capítol 2. Perquè vosaltres mateixos sabeu, germans, que la nostra entrada a vosaltres no ha estat pas en va, sinó que, després d'haver sofert i d'haver estat ultratjats a Filips, com sabeu, vam ser valents en el nostre Déu per proclamar-vos l'Evangeli de Déu enmig de molta lluita, perquè la nostra exhortació no prové de l'error, ni de la impuresa, ni és amb engany, sinó que, tal com Déu ens aprovà per confiar-nos l'Evangeli, així parlem, no pas com cercant de plaure als homes, sinó a Déu, que examina els nostres cors. Perquè mai no hem vingut en paraula d'adulació, com sabeu, ni en pretext per a la cobdícia, Déu n'és testimoni, ni hem cercat glòria dels homes, ni de vosaltres, ni d'altres, encara que, com a apòstols de Crist, us haurien pogut ser una càrrega. En canvi, vam ser afectuosos enmig de vosaltres, com una dida que cria amb tendresa els seus fills. Així, estimant-vos amb anhel, estàvem disposats a impartir-vos no solament l'Evangeli de Déu, sinó també les nostres pròpies vides, perquè ens éreu estimats. Perquè recordeu, germans, el nostre esforç i la nostra fatiga, treballant nit i dia per no ser una càrrega a cap de vosaltres, us vam predicar l'Evangeli de Déu. Vosaltres sou testimonis, i Déu, de com ens vam comportar d'una manera santa i justa i irreprensible amb vosaltres els creients, i també sabeu que a cadascun de vosaltres, com un pare al seu fill, us vam exhortar i consolar i instar perquè caminéssiu d'una manera digna del Déu que us ha cridat al seu regne i a la seva glòria. Per això, també nosaltres donem incessantment gràcies a Déu perquè, havent rebut la paraula de Déu que vau escoltar de nosaltres, no vau acceptar paraula d'homes, sinó, tal com és en veritat, paraula de Déu que opera en vosaltres els creients. Perquè vosaltres, germans, vau esdevenir imitadors de les esglésies de Déu que són a Judea en Crist Jesús, ja que vosaltres també vau sofrir de part dels vostres compatriotes les mateixes coses que ells van patir de part dels jueus, els quals també van matar el Senyor Jesús i els seus propis profetes i ens han expulsat a nosaltres i no plauen a Déu i són contraris a tots els homes, impedint-nos de parlar als gentils perquè se salvin, per omplir sempre la mesura dels seus pecats, però la ira ha vingut damunt d'ells fins al capdamunt.
i nosaltres, germans, privats per un poc temps de vosaltres, de cara, però no pas de cor, ens hem afanyat molt més amb gran anhel per veure la vostra cara. Vam voler, doncs, venir a vosaltres, jo, Pau, més d'una vegada, però Satanàs ens ho va impedir, perquè quina és la nostra esperança, o goig, o corona, per què gloriar-nos? No ho sou vosaltres davant del nostre Senyor Jesucrist en la seva vinguda? Sí, vosaltres sou la nostra glòria i el nostre goig. Primera de Tessalonicencs, capítol 3. Per això, no podent suportar més, vam preferir de restar sols a Atenes i vam enviar Timoteu, germà nostre, servent de Déu i col·laborador nostre en l'Evangeli del Crist, a fi que us afermés i encoratgés en la vostra fe, perquè ningú no sigui pertorbat per aquestes tribulacions. Vosaltres mateixos sabeu que estem posats per això, perquè quan érem amb vosaltres ja us predeíem que havíem de passar tribulacions, tal com ha succeït i ho sabeu. Per això, jo també, no podent suportar més, vaig enviar a reconèixer la vostra fe, no fos que el temptador us hagués temptat i el nostre esforç hagués resultat en va. Però ara, després que Timoteu ha tornat de vosaltres a nosaltres i ens ha fet saber les bones noves de la vostra fe i del vostre amor, i que sempre teniu un bon record de nosaltres i anheleu de veure'ns com també nosaltres a vosaltres, per això, germans, per la vostra fe, hem estat consolats a causa de vosaltres amb tota la nostra tribulació i angoixa, perquè ara vivim, si vosaltres esteu ferms en el Senyor, perquè quina acció de gràcies podem retre a Déu per vosaltres, per tot el goig amb què ens alegrem a causa de vosaltres davant del nostre Déu, suplicant nit i dia amb molta insistència de veure la vostra cara i de completar les coses que manquen a la vostra fe? I que el mateix Déu i Pare nostre i el Senyor nostre, Jesucrist, dirigeixi el nostre camí cap a vosaltres, i a vosaltres, que el Senyor us faci créixer i sobreeixir en l'amor entre vosaltres i envers tothom, així com nosaltres el tenim per vosaltres, a fi que siguin afermats els vostres cors irreprensibles en santedat davant del Déu i Pare nostre en la vinguda del nostre Senyor Jesucrist amb tots els seus sants. Primera de Tessalonicencs, capítol 4. Finalment, doncs, germans, us preguem i us exhortem en el Senyor Jesús, d'acord amb el que vau rebre de nosaltres sobre com heu de caminar i de plaure a Déu, a fi que abundeu més i més. Perquè ja sabeu quines instruccions us vam donar de part del Senyor Jesús, perquè aquesta és la voluntat de Déu, la vostra santificació, que us abstingueu de la fornicació, que cadascú de vosaltres sàpiga posseir el seu vas en santificació i honor, no pas en passió de concupiscència, com els gentils que no coneixen Déu. Que ningú no abusi ni s'aprofiti del seu germà en aquest aspecte, perquè el Senyor és venjador de totes aquestes coses, com ja us vam dir i testificar solemnement, perquè Déu no ens va cridar a impuresa, sinó en santificació. Per tant, el qui rebutja això no rebutja un home, sinó Déu, que també ens ha donat el seu sant esperit. I concernent l'amor fraternal, no teniu necessitat que us escrigui, car vosaltres mateixos sou ensenyats per Déu a estimar-vos els uns als altres, i certament ho feu amb tots els germans de tota Macedònia, però us exhortem, germans, a abundar més i esforçar-vos a viure amb tranquil·litat, ocupar-vos de les pròpies coses i treballar amb les vostres pròpies mans, tal com us vam instruir, a fi que camineu com cal amb els de fora i no tingueu necessitat de res. No vull, germans, que sigueu ignorants referent als qui s'han adormit, perquè no us entristiu com els altres que no tenen esperança, perquè si creiem que Jesús morí i ressuscità, així Déu també portarà amb ell els qui s'adormiren en Jesús, perquè us diem això en paraula del Senyor. Nosaltres, els qui vivim, els qui restem fins a la vinguda del Senyor, no passarem al davant dels qui s'han adormit,
perquè el Senyor mateix, amb crit de comandament, amb la veu de l'arcàngel i amb la trompeta de Déu, baixarà del cel i els morts en Crist ressuscitaran primer. Llavors, nosaltres, els qui vivim, els qui restem, serem arrabassats juntament amb ells en els núvols per rebre el Senyor en els aires i així estarem sempre amb el Senyor. Per tant, animeu-vos mútuament amb aquestes paraules. Primera de Tessalonicencs, capítol 5. I concernent els temps i els moments, germans, no teniu necessitat que us escrigui, perquè vosaltres mateixos sabeu prou bé que el dia del Senyor ve com un lladre en la nit, perquè quan diguin pau i seguretat, llavors, de sobte, els vindrà al damunt la ruïna, com el dolor de part a l'embarassada, i de cap manera no se n'escaparan. Però vosaltres, germans, no sou en la tenebra, perquè aquell dia us sorprengui com un lladre. Tots vosaltres sou fills de la llum i fills del dia, no som de la nit ni de la tenebra. Per tant, doncs, no estiguem dormint com els altres, sinó vetllem i siguem sobris, perquè els qui dormen, dormen de nit, i els qui s'embriaguen estan ebris de nit. Però nosaltres, que som del dia, siguem sobris, havent-nos revestit amb la cuirassa de la fe i de l'amor i amb el casc de l'esperança de la salvació, perquè Déu no ens ha posat per a la ira, sinó per obtenir la salvació per mitjà del nostre Senyor Jesucrist, el qual morí per nosaltres a fi que, tant si estem vetllant com si estem dormint, visquem juntament amb ell. Per això, exhorteu-vos els uns als altres i edifiqueu-vos l'un a l'altre com ho esteu fent. I us preguem, germans, que reconegueu els qui s'esforcen treballant entre vosaltres i us dirigeixen en el Senyor i us amonesten, i tingueu-los en moltíssima estima, amb amor per causa de la seva obra. Viviu en pau entre vosaltres. I us exhortem, germans, que amonesteu els ganduls, que encoratgeu els pusil·lànimes, que sostingueu els febles, que sigueu pacients amb tots. Mireu que ningú no torni mal per mal a un altre, sinó cerqueu sempre el bé, tant envers vosaltres com envers tothom. Estigueu sempre orgullosos, pregueu incessantment, doneu gràcies en tot, perquè aquesta és la voluntat de Déu en Crist Jesús per a vosaltres. No apagueu l'esperit, no menystingueu les profecies, examineu totes les coses, reteniu el que és bo, absteniu-vos de tota mena de mal. Que el mateix Déu de la pau us santifiqui completament, i tot el vostre esperit, i la vostra ànima, i el vostre cos siguin guardats irreprensibles en la vinguda del nostre Senyor Jesucrist. Fidel és el qui us crida, i ell també ho farà. Germans, pregueu per nosaltres. Saludeu tots els germans amb un bes sant. Us adjuro, pel Senyor, que aquesta carta sigui llegida a tots els sants germans. La gràcia del nostre Senyor Jesucrist sigui amb vosaltres. Amén.